¿Vale? ¿Preparats? ¿Listos? Vinga, ya. Em sembla que és un acte molt, molt bonic perquè expressa el, la llibertat i els drets de les persones, o sigui, principalment per als nens. Fa 25 anys, l'Assemblea General de les Nacions Unides va signar la Convenció sobre els Drets de l'Infant, un text que estableix els drets civils, polítics, econòmics, socials i culturals de la infantesa. El rostre d'una nena que ha vist vulnerats aquests drets penja avui de la façana de l'Ajuntament. Gairebé quan mires una obra d'art, sents, i això és el que volíem, oferir als ciutadans i ciutadanes de Barcelona i als nens i nenes, sobretot també de la ciutat, que quan ho puguin veure puguin sentir coses i que aquestes coses en realitat reflexen a darrere tots els seus drets i deures. La Carme Soler Vendrell és l'autora d'aquests rostres. Els nens viuen unes situacions molt conflictives que no en tenen cap culpa, que molts nens del món no poden viure a la infantesa com hauria de ser. Pensem que hi ha monstres que viuen als contes, però els monstres més terribles viuen en la societat i els nens són els que ho pateixen més. En el fons són nens que es fan grans de cop, en realitat no poden tenir la seva infantesa com tenen molts nens del món. El projecte es diu Why i planteja aquesta pregunta, per què? Per a l'autora, penjar aquests tapissos als balcons és una mostra de solidaritat amb tots aquells nens i nenes que, pel motiu que sigui, conflictes, guerres o pobresa, no han pogut viure la seva infantesa. De moment, ja hi ha 12 tapissos penjats en balcons de la ciutat. Ha dedicat tota la seva vida professional als nens, ha il·lustrat contes, ha realitzat viatges per captar la imatge de la infantesa en diferents punts del món i des de fa un temps retrata de forma reivindicativa els rostres de nens sense infància. Jo realment tota la vida he treballat pels nens, des que vaig començar a il·lustrar, doncs ja fa uns quants anys, que el món dels nens és el món que m'ha interessat més, perquè els nens doncs, tenen el millor de la societat i sempre entre el que diuen, el que pensen, com... M'ha sigut el motiu per treballar.